Estem en la part final d'un projecte Life Economics d'adaptació i mitigació del canvi climàtic. És un projecte liderat per la Diputació de Barcelona. Nosaltres, com a Consell Comarcal, hi som presents conjuntament amb dues reserves de la biosfera de Catalunya, com és la del Montseny i la de Terres de l'Ebre. Avui estem en una prova pilot, que és la silvopastura, que és el manteniment dels boscos a través de la pastura animal. Els treballs forestals consisteixen en 3 fases. La primera fase entrem amb aquesta màquina robot desbrossadora, netejant el sotabosc per obrir pas perquè pugui entrar el ramat de bestiar a pasturar dins del bosc. Després tenim una altra fase en la que recuperem uns antics camps abandonats de conreu perquè serveixi també com a complement alimentici per aquest ramat. I la tercera fase és quan el ramat entra a pasturar tant en els camps com en el sotabosc.